ja ha baixat els braços per complet. Si la resposta és que sí, la següent pregunta hauria de ser si el Navarrés és la persona adequada per a continuar dirigint l'equip, sempre que no canvie la seva actitud, és clar. Hem estat amb un psicòleg esportiu analitzant la roda de premsa d'este matí i l'hem posada en el context de la temporada. A l'agost, més que un entrenador, semblava un terratrèmol, actiu, incansable, intens. Ara, d'aquell Javi Gracia queda tan sols el nom i el cognom. Una persona que fica molta il·lusió, moltes ganes, invertir molts recursos i a més vol fer-ho molt bé i tot això li van tallant, al final aquest depòsit de motivació que és molt necessari, aquesta il·lusió se converteix en tot el contrari, en un pes, en una desgana, en una emoció negativa. I arribes a un punt que dius, què faig? En aquest punt estem. Què faig? Què fem? Foc o fugim? Jo no crec, sincerament, no crec que vulgui que el tiren seria un Javi Gracia sobrepassat en aquest cas. Tindria que fer un treball en ell mateix per a intentar tornar a tenir il·lusió i ara mateix el que li pot moure és un poc el contrari, no d'aconseguir alguna il·lusionant que realment ja no saben el que és el València, és, bueno, com a mínim no perdre aquest prestigi que li ha costat guanyar molt de temps a ell els jugadors i tot això, crec que això és un punt d'inflexió per a que les coses funcionin un poc millor. Demà veurem quin camí pren el vincle club-entrenador-jugadors i si este partit és ixe moment de la temporada en què tot canvia a millor o tot continua empitjorant.